He aixecat mentre escrivia el cap i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador entre papers i llibres que m'estime com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa mil anys o de fa quatre dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorde moltíssim. El cos esvelt, com un cànter de nàquera i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt de nit, mentre escrivia, entre papers i fortuites síl·labes, com que la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls. Jo t'evoque i et mire aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament. Et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms, ara, al llit, i dormen els teus fills, en aquest gran silenci de la casa. Jo et vull deixar amant, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets, amb claredats i explosions de mar, per un amor que sense endú plegats, secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable, aquest amor salvatge d'un país que hem creuat estimant-nos moltíssim, des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix, dic Isabel i canten els canyars, i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor, presos per la cintura, atarantats d'una olor de jasmils. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguisc el camí.